Jo vinc de Ceret i m'agrada tot el que toca la catalanitat i és per això que faig de diable, faig castells. Per mi, diables i catalanitat són dues coses que van ensemble. L'idea me va venir, el primer, ja n'havia vist de Colla de Diables i no, som començat de Casteller. I com l'associació feia diables, i és una cosa que m'agrada, són provat. El correfoc que fem al millor a Catalunya Nord per mi és el de Mias, que és on hi ha més participació de la gent. Comencem de ser conegut a Catalunya Nord i tenim 3 o 4 correfocs que comencen la gent a participar. El de Mias, el dels Angles, el de Vinçà, el de Ceret també, que és bastant important i la gent comença de participar i comença d'agradar. A vegades amb l'Escolla del Sud fem intercanvis per fer més foc, quan fem correfocs, el fer més important. Penso que tenim bones relacions amb ells. Si demanen a fer intercanvi amb nosaltres, és més foc. Quan fem correfocs, el fer més... Tenim una bèstia, però la volem deixar i en volem fer una altra... Volem construir una altra bèstia. Tenim una bicicleta, tenim 3 o 4 massa major, o més, veieu, no sé. Una massa major és una massa més grossa que les altres, on se poden posar moltes carretilles sobre per fer molt foc. També tenim la caldera que carreguem de petards i és quelcom de molt espectacular.